El riu Tenes creua tot el territori de Bigues i Riells, però no hi ha massa persones que s'hi acostin. Per tal de fomentar la relació entre la població dels dos pobles i el riu, el consistori planteja fer el passeig fluvial del Tenes. I consisteix en fer un traçat d'una ruta que ens porti des de la part que surt del municipi amb Santa Eulàlia fins a tocar de la Sant Miquel, que pugui ser transitable per passeig o en bicicleta. Doncs tot és el camí a l'entorn del Tenes. Hi ha algun punt que passa a 2 metres de l'aigua i hi ha un punt que passa 100 metres separat, però d'aquesta manera completaríem aquesta zona tan bonica del riu, d'aquest curs mig. Es tracta d'un projecte a 3 anys vista i amb una inversió prevista de 150.000 euros. La iniciativa, a més, permet resoldre una mancança històrica del municipi, la connexió a peu entre Bigues i Riells. Havíem pensat en un camí, un pas peatonal al costat de la carretera, però per temes pressupostaris ens és impossible d'afrontar, mentre que la connexió aquesta del Tenes hem fet una previsió i en 3 anys hauríem de dedicar-hi 150.000 euros, que ja els hem previst en la programació, per tal que pugui ser una realitat. La primera actuació es farà aquest mateix any en aquest punt, la connexió amb Santa Eulàlia, que farà que els 2 primers quilòmetres i mig del recorregut siguin practicables. Al tram final, de Riells a Sant Miquel del Fai, el camí també està resolt i quedarà pendent el tram central, que és el que rebrà el gran gruix de la inversió, un segment en el que també s'ha d'arribar a acords amb propietaris.